impossible, nosaltres no podríem estar aquí tocant. Per primer cop, el grup de Tiets va sonar en directe a Menorca. Ahir es va celebrar un concert al Claustre del Carme de Maó, que feia setmanes que tenia el cartell de Sol Tau penjat. Primer cop a Menorca tocant, però no és el primer cop que venim. Com a usuaris venim molt, ens agrada molt la illa. El nostre mànager sempre ens deia: el primer cop que vinguem a Menorca hem de venir a Claustre, que és on passen tots els mítics. I és que més els assistents es van trobar amb una sorpresa inesperada. La cantant menorquina Kiara Oliver, que comença a girar el mes que ve a Ciutadella, va pujar a l'escenari per presentar la nova cançó que ha fet en col·laboració amb el grup de Mataró. Un moment que va fer esclatar de goig el públic. Pues me van escriure quan ja acabava de sortir de l'acadèmia, i la veritat és que jo, en plan, era fan. En plan, jo escoltava les cançons i tal, i per tant va ser com bossi, mos juntam, fem algo, i al final va sortir algo molt xulo. Fa dies és el títol d'aquesta nova cançó, que compta amb múltiples referències a Menorca i a les festes de Sant Joan, i encara no té data d'estrena oficial.